home no cal dir que obeiré tot allò que manaràs. Jo sóc el superbiós, qui a l'home poso l'escull de la supèrbia i l'orgull que li perd ànima i cos. Jo sóc la ira i mon poder sobre l'home no té igual. La ira, l'arma del punyal que a Macarró va trobar per... Jo sé que li ha devolut. La meva tentació no es per enfrontar o no. El sabes que jo he perdut. Jo amb l'enveja faig tornar l'home vil i menyspreable. Al ric torno miserable i al bo faig bo per cremar. Jo encenc en la carn mortal els desitjos a troncons i desvejo les passions i sóc la que faig més mal. Sense ser aparatós ni mostrar molta feresa. Jo vaig vindre a la peresa que torna l'home visió.